En un passeig descobreixes com passa el temps en la ciutat. Veus els canvis en les construccions, els parcs, les places i els carrers. El nomenclàtor en una ciutat descriu el pas dels anys i la vida de l'època. Amb aquest reportatge volem obrir els ulls al pas del feixisme per Castelló, pels seus carrers i la resta de testimonis urbans. La bibliografia sobre la història dels carrers és minsa i centra l'atenció en el centre de la ciutat. L'últim llibre és de l'exalcalde de Castelló, José Luis Gimeno. Els seus comentaris, adulant el caudillo, van aixecar una polseguera política important en la ciutat. Finalment el llibre no va arribar a les llibreries. Comencem pel polígon Rafalafena, a l'est de la ciutat. Aquesta banda de la ciutat creix en els anys 60 i 70 en ple desarrollisme. Al voltant d'aquest barri veurem el bateig de nous carrers amb insignes noms del sistema. La ciutat ha d'agrair el treball de polítics com Serrano Súñer, Herrero Tejedor, Oñate Gil o Carlos Fabra Andrés, que han permès, segons el llenguatge del franquisme, anys de pau social i millora econòmica. Cal recordar que tots han defensat la dictadura per després endolcir la seva figura amb una fal·laç màscara d'herois. Primer, trobem una gran plaça d'aparcament de cotxes. Al fons de la mateixa, en la paret de l'ambulatori, veurem el nom de plaça de Fernando Herrero Tejedor. Fernando Herrero Tejedor, nascut el 1920 i mort el 1975, treballarà en l'administració i pujarà esglaons en la seva carrera fins a arribar a Madrid. Serà un bon exemple de polític franquista. Dretà, amb bona conducta, catòlic i, sobretot, addicte a la causa. Dins el règim, ser catòlic o tenir bons antecedents dona punts, però el fil que unirà tots, alcaldes, governadors o ministres, serà l'adhesió incondicional a Franco. Sembla que participar en la dictadura del franquisme suposa un honor per a la ciutat. Cal recordar a tothom que aquest fill predilecte va participar en un govern amb partit únic, Falange, sense eleccions democràtiques i reprimint la pluralitat cultural i social. A l'esquerra del carrer Moncofa ens topetem amb la plaça Ramon Serrano Súñer. Ramon Serrano Súñer, nascut a Cartagena el 1901 i mort a Marbella el 2003, fou advocat i polític. Va estudiar a Madrid, Roma i Bolonya i va guanyar una plaça com a advocat de l'Estat. Va ser dirigent del partit conservador Acción Popular i amic de José Antonio Primo de Rivera i Gil Robles. Com també va ser admirador dels règims feixista de Mussolini i del nazi de Hitler. Com a ministre de Governació i d'Interior de l'any 38 al 39 i d'Afers Exteriors de l'any 40 al 42, va ser responsable de la Ley de Administración del Estado, bastint l'administració franquista amb el mirall del centralisme feixista, i va organitzar també la depuració del funcionariat, la repressió dels vençuts i la deportació de milers de republicans als camps d'extermini de l'Alemanya nazi. Amb aquest currículum, en els anys 50 l'Ajuntament de Castelló el nomena fill adoptiu i batlle perpetu de la ciutat, i l'any 1988, per increïble que parega, la Universitat Politécnica de Madrid li va atorgar la seva medalla d'or. No sabem per quins mèrits, si per falangista, per repressor o per defensar el feixisme fins la seva mort. Ben a prop d'aquesta plaça d'ignominiós record, ens trobem la plaça Virgilio Oñate Gil, un ministre d'Agricultura de l'any 75 al 76 que no ha passat a la història, però que té el seu homenatge. Tot i quedar perplexos, no ens podem oblidar d'esmentar els alcaldes que ens trobem en el nostre camí amb la seva placa. Vicente Traver Tomàs, arquitecte premiat a l'Exposició Iberoamericana de Sevilla l'any 1929 i alcalde de Castelló entre els anys 39 i 42, de dretes i fidel al nou estat. Cal refrescar la memòria i dir que aquests anys són els pitjors en la repressió i l'assassinat dels vençuts en la Guerra Civil.
Carlos Fabra Andrés, alcalde de Castelló de l'any 1948 al 55. Amb antecedents dretans abans de la guerra, es presenta al governador com a persona de competència professional e incondicional al règim. Cal recordar també que el seu fill, Carlos Fabra Carreras, és l'actual president de la Diputació Provincial de Castelló. També tenim un regidor ben conegut en l'àmbit de la cultura, però col·laborador del nou Ajuntament franquista. Àngel Sánchez Gozalvo, metge, va pertànyer a la Unió Patriòtica de Primo de Rivera abans de la Segona República i va ser fundador de la Societat Castellonenca de Cultura i regidor de l'Ajuntament de Castelló al llarg de 7 anys. Als polítics s'unirà la participació de l'Església i, sobretot, de l'Exèrcit per mantenir el règim. La primera protegirà els seus privilegis a canvi de donar el beneplàcit al nou estat, mentre la milícia és la força que donarà la victòria en la guerra. D'aquests grups socials també hi ha petjades en la nostra geografia urbana. Així, podem passejar pel carrer Almirante Cervera, qui va participar en campanyes militars a Filipines, Àfrica i Cuba, i s'unirà al bàndol nacional com a cap de l'Estat Major de l'Armada. Però, les restes del franquisme encara són ben vives en alguns edificis, no solament en els carrers. Si ens fixem en construccions d'aquest període, veurem la llosa del Ministeri de la Vivenda i la promoció social del govern. A més, volem comentar el monument en el Parc Ribalta. El Parc Ribalta ha estat símbol del Castelló contemporani i ara fa un any que es va remodelar, però només en part, ja que resta la Cruz por los Caídos. És un monument vergonyós que exalta els valors dels vencedors de la Guerra Civil. No encaixa en un parc públic on tothom és ciutadà o ciutadana de Castelló. Castelló no és l'únic cas d'oblits històrics. Altres pobles i ciutats van rectificant la retolació dels carrers en sintonia amb una societat democràtica. No es tracta d'esborrar el passat immediat, sinó de restablir la justícia trencada durant tants anys de silenci. Encara hi ha carrers amb el nom del Generalísimo o del General Mola, executors d'una dictadura que va oprimir els vençuts. S'ha de ser just i posar noms i cognoms als botxins del règim, que al llarg dels anys han estat protegits. I això no és tenir rancúnia, sinó ser respectuós amb la dignitat de tots i totes.